Avui no podia fer vacances quan els treballadors socials i usuaris manifesten d'una manera clara que la sortida de la crisi no passa per castigar els més pobres. La pobresa a Catalunya és real i durant anys hem intentat minvar-la a partir de pocs recursos. Un d'aquests pocs recursos és la renda mínima d'inserció. Des de fa una vintena d'anys tenim aquesta renda per a les persones que no tenen una altra alternativa. I avui, en aquest mes d'agost, es planteja dos grans dubtes des del govern de la Generalitat. Un, que aquesta renda mínima d'inserció no pugui ser per a tots els que el necessiten. I l'altre, un dubte, una sospita. La sospita de que la gent que està rebent aquesta renda mínima pot estar defraudant. Aquesta doble realitat és quelcom que, lògicament, hem de dir no, no és per aquí la solució. Hi ha altres alternatives d'ingressos que la Generalitat no està fent. Ha perdonat als més rics impostos i ara carrega la sospita i carrega amb manca de recursos aquells que menys tenen. Això no solament està mal fet, és una irresponsabilitat. Les conseqüències a la cohesió social poden ser greus. Per això, amb la veu clara, amb l'experiència que puc tenir en aquest àmbit, dic no. I l'alternativa no és l'enfrontament, òbviament. L'alternativa és el pacte. Però perquè hi hagi un pacte, cal que el govern deixi de tenir, com ho diria jo, aquesta supèrbia, aquest mirar solament els que més tenen, tocar de peus a terra i veure que aquesta Catalunya no és la que algú tenen al cap. La Catalunya real té riquesa, té pobresa, però la Catalunya que volem és una Catalunya solidària i una Catalunya que busqui la cohesió social.